no és una qüestió tàctica, és una qüestió de quan tenim posicions, tres, quatre accions que se tenen en partit, que n'hi ha equips que no les tenen, pues, o acertar. A partir d'ahí, crec que, torno a repetir, si possibilitat de variar n'hi ha moltes, però si tenim un equip tancant durant que pràcticament 90 minuts, no un equip, a tots, quasi tots els equips que passen per ací, 90 minuts en el seu terreny de xoc, els 11 defenent, pues jo crec que no estarem tan mal, no estarem tan mal. Jo crec que l'equip juga a futbols, d'alguna forma somet al rival, i lògicament això és el que vull jo, que el Nàstic jugui d'aquesta manera. I torna a repetir, no estem tan llum d'estar els primers, estem ahí dalt, no? Entonces jo crec que tenim que estar tots tranquils, i saber que estem en el camí. Si acabara avui la temporada, pues estaríem en playoff. Lògicament volem estar més amunt, perquè quan el dia que acabi està el primer, no? Però que no estem lluny, no estem lluny. No, home, n'hi ha que valorar molt positivament el treball del Cornellà. Dia esta setmana que les estadístiques que té, que això ho obviem, no? Ho obviem moltes vegades, no? Però les estadístiques de l'últim mes i mig és el millor equip del grup. Això està ahí, No ho diu jo, Són els números, el que va que segurament això la gent no ho veu, no? Entonces, n'hi ha que valorar el treball que fa. Té una forma de jugar diferent a la nostra, totalment vàlida també, i fa un esforç important. El tema de la Copa, home, jo recordo l'any passat que nosaltres jugarem contra el València a Copa del Rei un dijous, i ens posaren el partit dissabte, si no recordo mal, a les 4 o a les 5 de l'esprà, i farem molt bon partit. Entonces, jo crec que avui en dia no deu de ser una excusa. El Cornellà juga dimecres i avui és diumenge a les 5 de l'esprà. Podríem haver ficat el partit abans, i no ho han fet. No crec que sigui una excusa. Jo crec que també n'hi han hagut alguns canvis en quant a l'11, i bé, és de veres que feren un molt bon esforç l'altre dia, i avui crec que també han fet molt d'esforç, han corregut molt darrere del valor, sí. Sí, pues bueno, un poc se veu lo que estem comentant, no? Que bueno, tampoc és que fora de casa quan juguem d'una forma tampoc exageradament alegre, no? Però bueno, algo més, lògicament quan jugueu en casa tens algo més d'obligació, i bueno, pues això sempre te facilita d'alguna forma, pues, el trobar més espais, no? Però que jo torno a repetir, que avui no estic content del tot perquè m'agrada guanyar el partit, pues lògicament, però que valore molt el treball de jugadors i de l'assistència, independentment de que n'hi ha gent dies o moments durant el partit que poden estar més acertats o menys, o tindre equivocacions, no? O fallos. Però no és fàcil, no és fàcil la forma que hem elegit de buscar la victòria, no és fàcil, i com torno a repetir, jo crec que avui, pues lo normal és que ahir a última hora una de les que ha hagut ahir haveren entrat, això era segur lo normal, no? I ara estaríem, pues estaríem primers en solitari. Entonces no ens té que fer, a l'hora de fer l'anàlisi, pues el variar molt de lo que vegem simplement per el fet de aconseguir o no aconseguir la victòria, no? Per lo menos nosaltres no deguem de fer-ho, així que, com vaig dir ja fa, pareix que s'ha repetit la història, ja fa moltes setmanes, a insistir, pues això és el que hem de fer.